En aquests moments porto un grup molt variat, en què hi ha dues persones joves i quatre persones ja d'una certa edat. Estem fent, hem decidit, sempre fem una part d'escalfament, més de part tècnica, en què treballem el cos, la relaxació, la veu, la respiració, tot el que intervé en la interpretació i que ens va molt bé per escalfar, per no començar així en fred. I després d'aquesta part més tècnica, de tècniques d'interpretació, o de, per aprendre una mica doncs, a tenir el cos disponible per fer teatre, ens posem ja amb el tema de l'assaig, perquè ells ja estan una mica entrenadets, i estem fent dos textos. Un és Agost, de Tricelets, i l'altre és L'oncle Vanya, de Chekhov. Així fem una cosa de clàssic i una altra de contemporani. Moltes vegades també traiem de guions de pel·lícules, per exemple. Aquesta vegada hem decidit de moment aquests dos textos, però veiem moltes coses de cinema, a vegades traiem escenes extretes de pel·lícules i a vegades traiem o triem escenes tretes de teatre. I al final del curs fem una mostra pública on esteu convidats, evidentment, a veure aquesta feina d'aquest grup meravellós que tinc, on podrem doncs, veure aquestes escenes totes juntes en què fan uns paperassos i que crec que faran una molt bona feina.